Hola, sóc la Montse Bueno, la dinamitzadora de l'equip de voluntariat de lectura en veu alta EVA 354 i som a Sant Pere Riudebitlles, a la Biblioteca Maria Àngels Torrents i Rosés, perquè tenim una lleixa en una estanteria amb llibres adequats per llegir amb l'EVA 354. Va ser una proposta que li vam fer a la biblioteca perquè els nostres lectors poguessin disposar de llibres adequats i ens van dir que sí, ho van rebre superbé. I Lluís, gràcies per estar aquí i explica'ns una mica com vau triar aquests llibres. Bona tarda, doncs jo soc el Lluís, un dels bibliotecaris. I bé, quan vam rebre la vostra proposta vam tenir molt clar que havíem de triar una sèrie de llibres. Llibres juvenils, llibres de lectura fàcil i també llibres adaptats. L'important d'aquests llibres era que tinguessin diàleg, paràgraf, no molt grans, però que a la vegada que fossin amens, divertits i molt comprensibles. És a dir, que tenim un ric ventall que anirem fent créixer de mica en mica. Ara veiem una lleixa petita, però aviat la tindrem una miqueta més gran, per a tothom, de tot tipus de gustos. Espero que vingueu. Sí, així com que fem lectures per rondes han de ser curtes i tenir una dinàmica i de fet anem dient-ho i fent difusió, però com tot, triga una mica però segur que la utilitzarem moltíssim, ja ho sabeu. Us hi esperem.